El Centre Excursionista de Banyoles ha impulsat un projecte per poder recuperar la històrica ermita de Sant Maurici de Calç, situada al nucli de Pujarnó, a Porqueres. Construïda l'any 1017, és un edifici d'estil romànic que actualment es troba en molt mal estat i que requereix d'una actuació urgent. Va ser una visita efectuada la tardor passada la que va alertar la secció de veterans del Centre Excursionista de Banyoles de les condicions en què es troba l'ermita i de la necessitat d'actuar-hi per salvar-la, ja que la presència de diverses esquerdes a la façana i als murs de l'absis suposaven un perill d'esfondrament. L'any passat, a últims d'any, ja la tardor vam venir aquí i vam quedar parats al veure que de joves havíem vingut tots a aquesta plec, doncs a veure amb l'estat que estava l'església, però vam veure que encara érem a temps de salvar-la. De seguida es va demanar permís al bisbat, propietari de l'ermita, per poder netejar el seu interior, arreglar-ne alguns elements, com ara els bancs, reforçar la porta d'entrada i netejar l'entorn de l'edificació. Al mateix temps es va encarregar l'elaboració d'un projecte de reconstrucció a l'arquitecte tècnic Tomàs Teixidor Masgrau, que es va presentar a una línia de subvencions per conservació del patrimoni de la Diputació de Girona. L'ENS subvenciona el 50% dels 20.000 euros amb què estan pressupostades les obres que durà a terme l'empresa Construccions Nando Padilla. L'Ajuntament de Porqueres també fa la seva aportació, de manera que pràcticament hi ha cobert tot el pressupost i les obres podran començar segurament aquest mes d'octubre. Vol dir que ara en aquest moment ens falten 2 o 3.000 euros per cobrir el pressupost, però si de bo, si tenim ja el permís de l'Ajuntament i de la Generalitat, d'aquí 15 dies es comencen les obres. Els treballs, que tindran una durada aproximada de 3 setmanes, serviran per consolidar l'ermita i se centraran a construir una coberta nova, a refer el campanar i a tapar les 3 esquerdes que amenacen l'estabilitat de la construcció. Coincidint amb la posada en marxa d'aquest projecte, el Centre Excursionista de Banyoles ha recuperat també l'antiga plec que es feia a Sant Maurici de Calç i que reunia molta gent de la comarca. La represa de la plec es va fer aquest cap de setmana amb una celebració modesta que va consistir en una missa, la cantada dels goigs tradicionals i un petit aperitiu acompanyat de sardanes.